Diga, hombre, va. Es posible. No me mires con esta cara que yo también me he asustado. Vilanova de a los nens, aquí al davant. 3 o 4 hombres. ¿Dónde están los hombres? Desde luego. Y tú también, Dona, pero què fas aquí encara? Vinga, ja van pujant, ja van pujant. Vinga, Es de vergonya, chavales. Ai. Vinga, home, vinga. Ara els nens, tranquils, tranquils. Amunt del darrere. Aquí falta Vilanova de les del mig una mica més alteta, a l'alçada del... Sí, perquè si no, escolteu-vos los nanos. Sí, una mica los nens una mica més avall, així, dels genolls. Molt bé, ara. Vinga, aquesta foto. Pilar, la sé cap amunt. Aquí, ara. Molt bé. No era tan difícil. No era tan difícil. Vinga, moltes gràcies. Ja podeu baixar, ja. Li regalem les lletres? Li regalem les lletres. I el letrero, i el cartell també. Vinga. Tot seguit començarem el sorteig. Sí.